d'una sèrie de simulacres en els que han participat forces de seguretat de la nostra ciutat, entre elles policia, bombers, Guàrdia Civil i Creu Roja. Tots ells han intervingut en la col·laboració de tots els xiquets que participen en aquest col·legi. El Col·legi Cooperativa Sant Josep de la Muntanya ha estat escenari d'una sèrie de simulacres en els que han intervingut membres de la Creu Roja d'Oliva, concretament amb 2 ambulàncies, bombers del Parc Comarcal de la Safor, amb un camió Cuba i una camió grua, a més d'un Land Rover, la policia local d'Oliva, que ha participat amb 2 motoristes i un vehicle, i el vehicle de la Guàrdia Civil. S'han utilitzat com a simulacre diverses granades de fum subministrades per la pròpia Guàrdia Civil d'Oliva. Alguns dels alumnes han resultat com a ferits i els seus companys els ajudaven a traslladar, junt amb les forces de seguretat participants. A més, s'ha fet una exhibició d'un salvament a l'interior d'un vehicle per part del Parc de Bombers de la Safor. Tot això s'incloïa dins de les segones jornades culturals en les que els alumnes han participat en una sèrie d'activitats extraescolars. Els ensenyants d'aquest centre que dirigeix Pepe Galiana van programar diversos cursets, així com unes jornades de primers auxilis amb la participació del doctor Antoni Arlandis i un simulacre en el que han participat diverses forces policials i socials. Els alumnes del centre s'han mostrat molt assabentats del que significava i de tot el que es explicaven els participants en el simulacre. Per altra banda, hi ha hagut una exhibició de com apagar també diversos focs. Al finalitzar els mateixos, el director considerava com a molt positives aquestes jornades que s'han pogut realitzar gràcies a la col·laboració de l'Associació de Pares d'Alumnes, ja que no es recibeix cap ajuda econòmica de l'exterior del centre. El Col·legi Cooperativa Sant Josep de la Muntanya complix enguany el seu 50 aniversari, pel que s'han volgut realçar encara més aquestes segones jornades. Al finalitzar el simulacre en el que participaven els alumnes, Ramon, un membre de l'escola de socorrisme i responsable del campament del Carritxar, ens va explicar el motiu del mateix.
amarrar. Bueno, más bonito, bueno, Bueno, buenas tardes. Después de esta evacuación, donde se ha visto un poco la colaboración entre los bomberos, policía local, Guardia Civil y Cruz Roja, vamos también a demostrar el material que dispone el Parque de Gandía, el Parque de Bomberos de Gandía. Aparte de trabajar los incendios, actualmente los bomberos cada vez más intervenimos en rescates y cada vez más especiales. Primero intervenimos en incidentes de circulación. Cuando la gente está atrapada en un coche aplastado, que la Cruz Roja no puede sacar el herido para llevarse al hospital, intervenimos nosotros. Este parque, justamente, debido a la autopista, tiene muchos servicios en verano de personas atrapadas.